L'empresa s'ha presentat quatre tipus d'expedients. Un de 9 persones, un altre de 29, un altre de reducció d'hores laborals actives a l'any i després un altre d'inaplicació de conveni, aprofitant-se de la nova reforma laboral. En un principi és això, però clar, nosaltres perteneixem al grup Godó i el grup Godó ha tingut més de 100 milions d'euros de benefici. Llavors, no entenem aquestes propostes i per això estem aquí reivindicant. La sortida, ells ens diuen sempre que volen garantir la feina, però clar, si tu dius que vols garantir la feina i per això presentes quatre tipus d'expedients diferents i alhora, o sigui, és la seva plataforma per poder negociar. Presentem expedients i a partir d'aquí negociem. I l'empresa el que ens proposa és treure... Nosaltres portem un complement de subrogació de La Vanguardia. Doncs l'oferta és intentar eliminar el màxim possible aquest tipus de complement que portem d'allà. Hi ha gent aquí que porta 20-25 anys i ara estan aprofitant la vinentesa del mercat per intentar treure aquest complement. Sí, aquesta és la segona tongada i és la primera vegada que venim aquí. A partir d'aquí seguim negociant, hem anat a tres tipus de mediacions i o conciliació i aquesta tarda una altra vegada anirem a una mediació. Ahir per la tarda vam estar una altra vegada intentant apropar postures amb l'empresa i continuarem. Fins que no hi hagi algun tipus d'acord o resolució favorable als interessos dels treballadors, continuarem reivindicant, òbviament.